On va ser la primera volta que vau escoltar la paraula asexual o l'espectre sexual. Val, pues si voleu començar jo, que estic animat. Va. A veure, jo vaig escoltar la paraula probablement fa moltíssim temps, perquè és una paraula que s'utilitza per a moltes coses. Bueno, a part de significar en biologia i tal, pues, s'utilitza malament. Jo, per exemple, com a curiositat, vaig escarbar en el meu WhatsApp quantes voltes ho havia dit en el buscador abans de voler dir el que vull dir ara, quan dic sexual. I ho tenia per a dir que una cosa era, per exemple, que una peça de roba podia portar una persona de qualsevol gènere o una acció la podia fer, no era més pròpia, no em pareixia més pròpia de gent que de gent d'altres gèneres, o per a dir que una persona no té relació sexual, etc. Però una definició més bona, sí que va ser fa un parell d'anys, més o menys, a xarxes socials, en concret a Twitter. I probablement abans ho havia vist, però no ho recorde. En persona, quan va ser la primera volta? Uf, La sense... definició correcta. En la En nostra persona, en definició. gent que no has reconegut jo pel fet de ser asexual i després has quedat en persona, que els has reconegut per ser... Encara no ha passat i espere que passi algun dia. Jo ho vaig descobrir sobre l'espectre farà ara uns 2 anys més o menys, el 2018. I va ser fent una cerca a Google perquè simplement estava en una estona que no sabia què fer i vaig dir, vaig a investigar una mica sobre les diferents orientacions que hi ha perquè havia vist algunes etiquetes, alguns termes que no coneixia, sobretot en relació a la identitat de gènere, i ja una cosa va enllaçar amb l'altra. I vaig acabar descobrint que existia això, la sexualitat. I crec que la vaig trobar a Google o a Wikipedia, va ser el primer contacte, i ja després a Twitter sobretot. Sí que he vist a molta gent posant tuits d'informació de tot tipus, però el primer cop va ser així. La primera volta que vaig escoltar sobre un tema sobre asexualitat va ser en realitat sobre la demisexualitat en un vídeo de YouTube. No sé si conegueu un canal que se diu Focusing, que el porta una chica que se diu Mel, que va fer un vídeo sobre orientacions sexuals i mencionava la demisexualitat. Després també, parlant en classe de sexualitat, en classe d'anglès, la meva professora em va contar que una exalumna seua era demisexual i que ho va descobrir quan ja portava uns anys de carrera, perquè jo estava en un moment que no sabia com definir la meva sexualitat i tot em resultava molt brusc decidir-ho. Aleshores, em va contar aquesta experiència per a com tranquil·litzar-me de que n'hi ha més coses i això. I ja després sí que vaig escoltar, no sé exactament en quin moment vaig escoltar la paraula asexual, però la vaig naturalitzar, per així dir-ho, com que no recordo el moment exacte en què la vaig llegir, però de sobte era una conversa en una amiga en bromes de jaja, pareixes asexual, en bromes en el sentit de no era despectiu, sinó com et descrivís, a lo millor sí que ho eres, però dient-ho així una miqueta de broma, una miqueta en sèrio. I ja de descobrir bé què era la sexualitat i començar a identificar-me com part de l'espectre va ser arran d'un fil de Twitter d'una persona que va fer en el mes de l'orgull i em va agarrar en un moment que estava molt en una relació molt roïna en la meva sexualitat també i va ser com una salvació, per així dir-ho, perquè jo estava molt mal
estava invalidant-me molt i va ser com... Puc respirar, existisc, soc vàlida, no sé. Va ser molt... No sé, va ser molt bo. Em pareix curiós que tingueu tots Twitter en comú. Sí, sí, sí. Sembla una secta, tothom se segueix entre si. En altra època haurà sigut Tumblr, pues ara és Twitter. Sí. Jo a l'època de Tumblr, per això no, no hi vaig ser, així que no sé què era, però a Twitter sí. És curiós, és curiós. Associacions i tot això, no vos va arribar res d'informació a través de les associacions, realment, no? Bé, jo no sabria dir si la primera volta que ho vaig veure probablement era una publicació d'alguna associació i si al principi, quan ja l'etiqueta sonava amb mi i buscava contingut, com jo no seguia gent a Twitter ni res similar, sí que veia coses d'associacions buscant, però clar, ho veia mesclat amb porqueria, perquè està ple de porqueria i de desinformació a internet, per desgràcia, però sí que ho vaig veure un poc més buscant explícitament contingut, no sé, més nivell acadèmic que en xarxes. Les xarxes que és al final on jo vaig conèixer més gent, jo no ho vaig veure per primera volta i tal, no, però buscant a internet sí que més sí, el que passa és que era complicat per a mi saber si la veritat era el que deia esta web o esta altra, o si això era una associació o eren les persones que s'han fet una web o si és una pàgina qualsevol menciona. Com que jo no tenia cap forma de determinar quina d'estes era la bona. Però sí que a l'hora de buscar a Google sí que troba coses d'associacions. És el que feia al principi, perquè a xarxes jo ho vaig veure buscant allí. No pensava que hi havia una comunitat activa, ni coneixia ningú, ni tampoc volia posar-me a buscar-ho, ni a seguir comptes d'eixos, ni a fer retuits de coses d'estes, perquè encara com una cosa que jo no odia a ningú, volia assegurar-me, ho odia molt poca gent, i en el meu compte de Twitter en sí hi ha gent que amb molta d'estes intriguis he fet softblog per la vergonya. Pareix curiós perquè diguem, de la gent que ho va descobrir per la meva època, sempre descobríem primer a Venes i després ja buscàvem en xarxes socials. Per això em pareix curiosa aquesta diferència del paper que va tindre al principi, o sigui, fa 10 anys, i el paper que tenen ara les associacions en aquest sentit, i els usuaris, que n'hi ha més gent individual que està parlant de tot això pel seu compte, sense necessitat de formar part d'una associació. Això em pareix curiós, això també. Jo no me'n recordo on ho vaig veure exactament per primer cop. Segurament seria, no sé, potser a Wikipedia, que, bueno, però no sé si a Wikipedia ho diu, però o ho vaig veure en una altra banda, però sí que va ser al principi de tot, que vaig veure en algun lloc que deia que existia Aven, però així en general no la comunitat hispanoparlant, sinó simplement que existia un tal David Jay, la va crear i ja està, perquè realment no sabia res més. Ja després, quan vaig ficar-me a Twitter, vaig descobrir que existien a altres comunitats de, bueno, aquí en el país, però va ser després, la veritat, sí que va ser després.